tu pots sortir en llarg, i de fet hi ha equips que continuen sortint en llarg, i cada vegada menys, però de fet ja n'hi ha molts, no? Pots sortir en llarg. El tema és que quan tu surts en llarg, les teves probabilitats d'èxit, de donar continuïtat a la jugada, o la teva qualitat de jugada és més baixa. És a dir, depens més de l'atzar, d'aquesta segona jugada, de que el refús vingui a la teva zona, de que puguis guanyar posicionalment aquesta segona jugada. Si tu surts net, teòricament tu passes a tenir el control del joc. Tens més risc, però tu passes a tenir el control. Perquè això és com l'estratègia, és com els corners. És a dir, jo llenço un corner i només jo sé on anirà la pilota i només el rematador sap on volem que vagi aquella pilota, no? Doncs amb la sortida de pilota és el mateix. És a dir, si tu tens una sortida de pilota treballada, cadascú dels jugadors de l'equip, l'entrenador, tothom sap on ha d'estar posicionat tothom. Tothom sap quines són les vies per poder sortir. I en aquest sentit, hi ha més probabilitats d'èxit. Primer, perquè juguem el mateix, i després, perquè una vegada ens posem a camp contrari, no ens hi posarem amb una pilota llarga i en un duel cara a cara, on teòricament hi ha un 50% de possibilitats de guanyar-lo, sinó que si surts amb sortida neta, probablement el teu percentatge passa a ser d'un 70 o d'un 75%. Tu no pots treure la pilota de la mateixa manera davant d'un 4-4-2 que davant d'un 4-3-3 o d'un 4-2-3-1. Tu no pots treure la pilota de la mateixa manera si el rival et fa una pressió de dins a fora o te la fa de fora cap a dins. Per això crec que en el futbol d'avui en dia la interpretació és tan important. I els detalls, que a vegades ens perdem en els detalls i oblidem els detalls, són bàsics. És a dir, per mi és molt important que el futbolista als 5 minuts o als 10 minuts de joc ja sàpiga si el jugador que el ve a tratar és tratar o escarrar, o li tanca la banda o li tanca el mig. Tota aquesta sèrie de detalls jo crec que són importants. Si et floten el porter, si et floten un central, si et deixen sortir fins al mig del camp i llavors et venen a apretar, o si ja t'apreten en sortida directament. Crec que la sortida de pilota ha de tenir moltes variants i sobretot passa per saber interpretar què t'està proposant el rival i diguéssim quina és la zona neta de sortida. Per mi hi ha dues coses molt difícils. Una és la interpretació, perquè això per un mil·lèsim de segon, quan estem parlant del primer nivell, quan estem parlant de que les coses són tan ràpides i les pressions són tan bones, interpretar on està és molt difícil. Estem d'acord que en el futbol professional d'avui en dia hi ha molts trucs com per poder-ho interpretar, no? És a dir, avui en dia hi ha moltes senyals que et diuen si l'equip t'apreta amb dos puntes, la sortida teòrica més neta és sempre per als laterals, si t'apreta amb tres vol dir que la sortida en llarg tens avantatge allà. Hi ha molts trucs, però per mi la interpretació és bàsica i després, per mi, el més difícil és quan et fan un home a home i et deixen l'home lliure el més llunyà possible, no? És a dir, quan tu pretens sortir la pilota jugada i quan pretens sortir-la controlada, tenir una marca a sobre és molt difícil de gestionar. Per això, futbolistes com Xavi, com Iniesta, aquest tipus de futbolistes que com Busquets, com eren Cazorla, etc., com Silva, que tenen la capacitat de, també de Jong ara, Artur era un jugador que també ho podia fer, que és la capacitat de tu assumir la pilota tot i tenir una marca al darrere. Aquests jugadors, per un equip que vulgui treure la pilota en tots els contextes, són or pur, perquè al final acabes depenent de la qualitat del jugador. Hi haurà moments que quan et proposen un home a home, o ho fas perfecte i acabes trobant l'home lliure, acabes trobant la rada del rival, que és una possibilitat, però no es dona gaire, o depens de que algú vingui, agafa la pilota i assumeixi aquesta responsabilitat de dir, jo tinc una marca al darrere, però dóna-me-la a mi, que jo ja acabaré girant i donaré continuïtat a la jugada. Però jo crec que sempre el millor és allunyar-se. Crec que el millor és fer el camp gran en sortida de pilota i donar aire en aquest sentit des del punt de vista allunyà, perquè si al final tu la teva línia de passada la fas a prop, et pot ser d'ajuda immediata, però al final acabes posant una densitat de població que pot ser un problema per tu, perquè acabes posant el teu company, la marca del seu company, la teva pròpia marca i tu, no? En un terreny de joc molt, molt, molt petit. Per això és tan important en sortida de pilota, és bàsic, un concepte que tu segur que ja has sentit a parlar, que és el concepte del tercer home, que és aquest que tu has d'arribar en el destinatari final de la pilota no a través d'una passada directa, sinó a través d'un intermediari, perquè ens veiem, no? Normalment d'un jugador molt més allunyat que deixa de cara en aquest segon, no? Per això jo crec que el més productiu sempre és venir a ajudar o venir en recolzament allunyat, a l'esquena. Perquè estant a l'esquena tu sempre pots jugar a la cara i jugar amb aquest jugador intermig.
si posem molta gent en el teu propi camp, allà hi ha més risc, és a dir, el risc supera l'oportunitat, no? Perquè si tu acabes bé la jugada, avançaràs pocs metres, però és que si hi ha una pèrdua, segurament doncs, el teu rival està molt a prop de porteria i amb molts més efectius. Hi ha moments en què tu has de saber interpretar quan és millor jugar a control passada, quan és millor conduir i atreure, i això és una cosa que Piqué fa de meravella. És a dir, Piqué ho porta fent tota la vida i li surt de manera natural. I per això et deia, no?, que a primer nivell és molt difícil això perquè o et surt de manera natural o és molt difícil parar-se, és a dir, no hi ha temps per parar-se, mirar com estem posats el nostre equip, com està posat el rival i cap on haig d'anar, no? La conducció és el que et fa traure i el que al final t'allibera, no? El que provoca que algú del rival et salti i al final, en definitiva, en sortida de pilota hi ha una norma que és molt bàsica, que és el rival que et salta sempre abandona l'home lliure. És a dir, qui et salta, sempre has de veure qui et salta, en aquella zona hi haurà l'home lliure. A veure, la conducció és per situacions on el rival no el tens a sobre, on el rival t'està esperant en zona i on el rival espera que... Bé, normalment estan en bloc mig, però en el rival, diguéssim, que t'està esperant en una zona com dient vine aquí, que a partir d'aquí jo activaré la meva pressió. Tu allà has d'activar la conducció, has d'intentar traure i has d'intentar fer que algú d'aquest bloc mig acabi sortint, acabi saltant cap a tu i a partir d'aquí tu ja tens un forat com per iniciar, perquè si no allà serà molt difícil. La passada, el control passada, has d'utilitzar-lo quan tu has interpretat o has identificat ja l'home lliure o has identificat la zona on tens superioritat i vols arribar ràpid allà. Aquest és un altre context. I l'última cosa on tu pots fer servir, on també és útil fer servir el control passada o és millor, és quan tu vols circular. És a dir, hi ha moltes vegades on el teu rival no et salta, ni que estiguis conduint, ni que tu hagis començant el joc, i la teva única via és tocar, és bascular ofensivament, és a dir, anar d'una banda a l'altra i esperar que ells activin la seva pressió per tu, identificar l'home lliure, identificar per on has de sortir. La clau, el que es busca sempre és la superioritat, això és evident. La sortida de tres es va posar molt de moda perquè és una, diguéssim que és la versió més fàcil o la versió més evident o la que et dona més avantatge immediata a l'hora de poder sortir, sobretot quan el rival t'apreta un 4-4-2, que és el més comú, que les pressions siguin en 4-4-2, amb dos puntes i que et vagin individualment sobre els dos centrals i que els bandes del rival vagin sobre els dos laterals, que normalment està en una alçada superior. Llavors aquesta sortida de 3, que normalment és rebaixant el pivot, és molt estrany que el migcampista rival et segueixi el teu pivot fins a l'alçada dels defenses, no? Llavors s'utilitzava per crear-te el 3-2 aquí. Això té un dèficit que a mi no m'agrada massa, que és que tu ja estàs extraient el teu pivot de la línia de mitjos, l'estàs posant a línia defensiva, i llavors si l'equip aconsegueix sortir, has perdut un efectiu que només el recuperaràs si tens una possessió molt, molt llarga, no? I hi ha moltes vegades que no el recuperes. I crec que és per això que en els últims temps, sobretot en els ajuts de Guardiola, però també ho hem vist amb algú altre, s'està utilitzant cada vegada més el porter. És a dir, fer aquesta sortida de 3 una mica amb el porter. És veritat que té més risc, és veritat que traus una mica menys i és veritat que no es ven bé el mateix, no? Però d'aquesta manera tu aconsegueixes tenir aquesta superioritat, pots obrir molt més els teus centrals, et dones més espai sense modificar la teva estructura. La norma et diu que en un 4-4-2 del rival la teva sortida neta ha de ser per als laterals. La teva primera passada ha de ser cap als laterals. Quan tu vagis al lateral, teòricament, el rival ha de sortir per tu, és a dir, aquest lateral tindrà aquests 2-3 segons de marge com per poder decidir si jugues a dins, si jugues amb el teu extrem de banda, si hi ha espai per la passada, o si tornes a començar. Si el rival t'apreta en una estructura que hi ha un punta, que pot ser un 4-2-3-1, pot ser un 4-1-4-1, o qualsevol altre sistema que tingui només un punt o un element que et faci en els teus dos centrals, normalment la sortida ha de ser dels dos centrals. És a dir, ells han de tenir la capacitat per resoldre això, i més encara si jugues amb un equip del nivell que la intenció és manar sobre el partit. Has de tenir jugadors preparats, has de tenir jugadors que et defensin, però també és molt important que els teus defenses, si vols manar sobre el partit, tinguin condicions per poder entendre el joc i tinguin capacitat de sortida. No és el mateix perdre una pilota en zona de lateral que perdre la central, no? És molt evident. Si el teu rival et recupera en una zona de central, el que t'ha de fer que avançar i té el gol. Si ho fa en zona de lateral, home, està a prop, però no tant. Al final hi haurà d'haver-hi una centrada, hi haurà d'haver-hi alguna cosa més d'elaboració i tu pots corregir.
Sí, és veritat perquè el futbol hi ha moltes coses que han canviat, en moltes altres no. Jo no estic d'acord en que hagi canviat tant, és a dir, hi ha coses que segueixen igual, però sí que és veritat que n'hi ha altres que han evolucionat. Una amb les quals ha evolucionat és aquest tipus de pressió i és aquest tipus d'estudiar el rival, no? Avui en dia hi ha molts mecanismes per saber com treuen la pilota cada equip, què li agrada fer cada jugador, fins i tot els futbolistes doncs, tenen vídeos personalitzats de qui serà el teu rival, a qui t'enfrontaràs, etcètera, etcètera, amb la qual cosa jo crec que s'ha de provar coses noves. Per això crec que ser entrenador són moltes coses, moltes, també tenir la capacitat de convèncer el teu equip, la mentalització d'equip, la rotació, etcètera, etcètera, però també és tàctica i en aquest sentit per mi Guardiola és un avantatjat perquè el futbol cada vegada més es tracta d'anar fent petites innovacions perquè si tu, com bé dius, doncs tens una manera, tens dos o tres normes de sortida de pilota que et funcionen tard o d'hora el rival o algun rival t'agafarà, no?, i et farà l'antídot i es tracta d'anar provant coses noves i crec que això que em comentes va per aquí posar els interiors, ho hem vist com tu molt bé dius amb el Madrid de Zidane, que posava els dos pisos i intercanviaven amb els laterals, hem vist abans que parlava, no?, la sortida de tres amb el porter, intentar fer coses noves, perquè crec que al final és desestabilitzar el teu rival. Però em sembla que sí, em sembla que la zona més favorable per on tu podies sortir sempre serà el lateral. És veritat que últimament està pujant, s'està incrementant molt la tendència de que els responsables de l'amplitud no siguin els extrems, no siguin els interiors, com havia passat molt, sinó que siguin els laterals. I això et dona una sèrie, com sempre en el futbol, hi ha qualsevol decisió que tu prens et dona uns pros i uns contres. I posar com a responsables de la teva amplitud els laterals et donen ser un equip segurament més estable, segurament amb més línies de passada quan vas evolucionant en el camp, però et dona menys perillositat a dalt. No? Si tu agafes els laterals i els tires a dintre, això normalment va relacionat amb que els teus extrems han d'estar fora, no? han de ser responsables de l'amplitud i segurament tindràs la defensa rival fixada molt més endarrere. Però el fet de, en concret que tu parles de posar els laterals cap a dins, a mi m'agrada molt, i crec que és bàsicament per respondre a aquesta postpèrdua. És a dir, normalment quan tires els laterals a dins tens una línia de 3, per poder estar preparat per quan el teu equip perd pilota. Normalment són equips que saben que en algun moment o altre han d'arriscar passada i, per tant, són equips dominadors del joc i saben que hi ha possibilitats de pèrdua. I en aquest sentit, posar els laterals per dins et dona doncs, això, no? No tenir que estar pendent del típic pivot que va boig i perdut a intentar fer aquesta recuperació ràpida perquè el rival no et faci una transició. Jo ho veig més per aquí que no per la sortida de pilota, perquè fixa't que normalment tots aquests equips que tiren els laterals a dins és només en camp contrari. Normalment en camp propi els obren. Per tant, jo crec que és una cosa per la posterior evolució de la jugada. I jo crec que l'extrem pur s'està perdent. És a dir, crec que és un peix que es mossega la cua. És a dir, crec que el futbol cada vegada està tendint més cap a l'organització, cap a l'estructuració i menys cap al talent. Continua havent-hi molt talent, però és a dir, no és casualitat que Navas encara sigui el millor de Sevilla, no és casualitat que Cazorla encara sigui el millor del Villarreal, no és casualitat que Iniesta fins al seu últim any encara fos el millor del Barça en quant a interpretació del joc, i etcètera, etcètera, etcètera. No? Podríem donar bastants exemples. Primer de tot, crec que això, que s'està perdent a l'extrem pur, s'està perdent sobretot a l'1 contra 1. És a dir, cada vegada hi ha menys driblers i ho estem veient en el Barça recentment. És a dir, aquest Barça és el Barça que menys índex de 1 contra 1 té. I normalment la majoria de contra 1 la fa Messi. I des de la marxa de Neymar ha caigut en picat. No? Per tant, jo crec que s'està perdent una mica aquest talent. Després, perquè crec que la solució de fer l'amplitud amb els laterals és la que fa sentir més còmode els entrenadors, perquè és un mig-mig. És a dir, és una solució bastant bona per donar-te amplitud, però a la vegada ser bastant estable, no? Diguéssim que tens la sensació de no cremar totes les teves naus a dalt i de no ser un equip tan trencat i que has d'estar sempre compacte. És una solució intermitja que és bastant ben aconseguida. I després això, no? Després que jo crec que a vegades es marca tendència. Últimament s'ha imposat molt aquest sistema del 3-5-2, que això passa per tenir un sol carril a la banda, ha funcionat, els jugadors estan físicament més ben preparats i crec que és una tendència que està guanyant pas. A mi, personalment, si em preguntes a mi m'agrada molt més l'amplitud dels extrems que la dels laterals.
Jo crec que hi ha un punt d'inflexió molt clar, que és el Barça de Guardiola, crec que demostra al món que tu pots jugar bé, pots iniciar el joc de manera neta, a la vegada que pots pressionar molt bé. No? I són dues armes que tu tens. Sortir de manera controlada des del darrere, però una vegada estàs en camp contrari, ja no sortir de camp contrari. És a dir, poder fer les possessions llargues i després atacar i reatacar a través d'una pressió. No? I això crec que és el que... Crec que a partir d'aquí és el que es dona importància, perquè és un model que al final et dona èxit i tots els models d'èxit s'intenten copiar, entre cometes, no? Hi ha tendències en el món del futbol, però s'intenten copiar. Crec que, si m'haguessis de dir, és molt difícil dir què va ser primer, jo crec que potser els equips han intentat pressionar més que sortir, perquè d'alguna manera defensar és més fàcil que atacar i pressionar dalt té menys risc que sortir. Però és que jo veig que van molt de la mà, no? Crec que ara es pressiona millor, es pressiona més i millor. Això no vol dir que no fos bo, era boníssim. Aquell Barça potser ha sigut el millor equip traient la pilota i el que tenia més solucions i el que cada un dels seus components, és el que et deia, no? A vegades no és tan... Aquell equip estava treballadíssim en sortir de pilota perquè Guardiola se'l té claríssim i Guardiola, fixa't que molts, al final molts dels equips són el reflex del seu entrenador, no només en el caràcter, sinó com era el jugador. Guardiola era un jugador que ell sabia que si no hi havia una sortida neta de pilota, no era ningú. Per tant, això ho ha anat interioritzant durant tota la seva carrera i ho té claríssim. Aquell equip estava treballadíssim en sortida de pilota, però és que a més, allò que et deia, no? Que sempre hi ha algun moment que el carreró sense sortida, no? Que depèn del futbolista, del talent del futbolista per desencallar jugades, aquell equip els tenia. I estic parlant, no només parlo de Xavi, de Iniesta, però és que hi havia Busquets, que també et neteja jugades amb una passada, amb un simple control... Hi havia Piqué, del que parlàvem, hi havia Dani Alves, que a Dani Alves se l'ha valorat tot, però era boníssim en sortir de pilota, tenia molt poques errades, sempre decidia bé, i si no, tenia aquesta capacitat de... Era un driblador, també. Dani Alves era un lateral que era driblador, en aquest sentit. Si ell tenia que fer-lo contra un, doncs el feia. Una de les coses que també li ha sumat molt al Madrid, hi ha hagut moltes situacions on s'ha desencallat en sortir de pilota, tot i que no proposés tant i que té menys problemes en sortir llarg, però Marcelo per banda esquerra en els últims anys ha sigut una gran solució per al Madrid per superar pressions. O sigui, en aquest sentit, jo crec que tenia tots els ingredients per sortir. Però, dit això, crec que els equips pressionen més i millor. Cada vegada els equips s'han donat compte que la millor manera, aquella frase no, de Klopp, de que el millor mitja punta és una bona pressió, jo crec que el futbol va tendint cap aquí. És a dir, que la millor manera i la menys arriscada de poder jugar, de poder estar a prop de la porteria contrària, és apretant a dalt. Jo crec que si no evoluciones, et quedes estancat, i en aquest sentit els equips ho fan. Segur que anirà evolucionant, segur. És a dir, jo crec que fa uns anys era impensable que els centrals poguessin ser tan importants en la sortida de pilota, no? Fa uns anys, doncs, era... el central tenia que defensar bé i donar-la ràpidament al pivot que et venia a rebre o al migcampista. Ara, moltes vegades, el central és vital per la sortida de pilota. És a dir, si el central no t'inicia bé el joc, no et divideix, no et provoca aquesta bona passada, ja pots tenir a Messi per davant o ja pots tenir a De Jong a la línia de mitjos o a Toni Kroos o a Salah a dalt. Però al final l'equip s'encalla igualment. El que és evident és que costa més rebre en zones de migcampista pur. No sé si m'explico. No sé que els partits estiguin molt trencats ja, en segones parts, molt decantat el resultat, o que un equip realment estigui molt, molt trencat i hagi molts espais. Però rebre en la posició de 6 o en la posició de 4, que dèiem en el Barça, no? De manera neta i amb temps i espai, això ja no passa, és inconcebible en el món del futbol. Amb la qual cosa, és veritat que una de les opcions és aquesta, no? Per exemple, el que buscava el Barça de Setién, que amb els seus interiors rebre l'esquena del mig del camp, és a dir, gairebé enganxat amb la teva línia d'atacants, o si no, anar-te'n molt a l'inici del joc, pràcticament posar-se entre centrals i veure què fa el teu rival. Però sí, és veritat. Una altra cosa que pot passar és que en el segon moviment sí que tinguis accés a poder rebre en zones més pures de migcampista, no? És a dir, quan tu ja has fet quan el teu equip ja ha fet el primer moviment, quan el teu migcampista ja s'ha anat molt a l'inici del joc o molt endarrere, i s'aconsegueix desencallar la situació, després sí que hi ha espai, com perquè el teu segon, un dels teus interiors, o si és un equip que juga amb 4-2-3-1, el teu segon pivot apareix aquí. És evident que els migcampistes ja no tenen la vida tan fàcil. En general, ningú, eh? En general, jo crec que els jugadors, ningú ja té una vida tan fàcil com era abans.
qualsevol equip haurà de tenir com a mínim un o dos arguments per amenaçar l'espai, a mi em sembla imprescindible dia d'avui, imprescindible. I jo crec que ho estem veient en aquesta caiguda del Barça, diguéssim, que és molt evident. El Barça està tenint un dèficit de profunditat molt gran i al final, doncs això... Tu la teva qüestió quan tu vols manar en un partit és plantejar dubtes al teu rival. Si tens gent que et pot rebre el peu, però tens gent que també et pot rebre l'espai, és a dir, que t'amaneça l'espai, tu ets el rival i no saps ben bé, no? Si plantar-te més amunt, si venir més endarrere, si saltar les pressions... I aquí en el dubte és on pot haver-hi... quan obligues a prendre decisions en el teu rival, siguin atacant o defensant, és quan apareix l'error. Si no obligues a prendre decisions, no apareixerà el teu error, i menys si tothom juga el mateix, no? Si l'equip està ben organitzat i tothom sap el que ha de fer. És a dir, aquell fals nou de Messi va funcionar perquè era diferent al tot el que s'havia fet. I quan tu analitzes el 2-6 o analitzes molts dels partits, veus que Messi et venia a rebre i tu veus que jugadors de la talla de Sergio Ramos no sabien si saltar, quedar-se a zona o què fer. En aquest sentit, com que era una solució innovadora i com que els clichés de comportament defensiu no estaven clars, a primer nivell és el que et dic, no hi ha temps com per pensar i dir, ostres, a veure, aquesta és la fotografia que hauria de fer. Si tu vols, per dir-ho d'alguna manera, si tu ets l'amo de la pilota i per tant ets l'amo del joc en aquell moment, si tu vols fer un atac ràpid, sempre el pots fer ara. Abans no. És a dir, abans hi havia molts blocs que estaven replegats. Ara en podem trobar algun, no dic que no, i de fet encara n'hi ha. Però sí que és veritat que la tendència és que els equips siguin més actius que no contemplatius. I si tu vols, diguéssim que tens camp per córrer i la profunditat a guanyar protagonisme. Però, com sempre, no? En la interpretació està la clau. Hi ha moments en què tu... I segurament també aquí els contextos de partit tenen molt a veure. És a dir, segurament la teva intenció a l'inici del partit et pot ser una i després amb resultat a favor és totalment oposada, o al revés. O sigui, el partit no et va bé, després no tens cap altre remei que intentar trencar el partit perquè aquell dia no estàs fi. La teva única opció per trobar els espais és dir, mira, em trenco jo perquè així trencaré el rival i així puc tenir alguna opció. Però sí, crec que el futbol és una mica més vertical que horitzontal. Ahir avui.